Yo quería grabar un vídeo de la caleta que está aquí, pero sense bateria, sense el foc. Com no portes l'altra? Sí, però l'altra la porto per anar per sota el mar. Bueno, ara per variar he perdut una altra cosa. Bueno, acaba. Tu és la que estàs com es va la xilin aquest. Vale. Com es diu? Xilin en anglès. Xilin o xilin. Tot és contrallum, total. Que xula.